Formatges, fuets, xocolates, pa i fins i tot bisuteria. Són alguns dels productes que s'han pogut trobar en la Fira Mercat de Sant Ponç aquest cap de setmana. Herbolaris, artesans de l'alimentació i pagesos de la zona han estat venent els seus productes en aquesta 33a edició de la fira. Totes les paretes són de proximitat, amb productes de proximitat, productes fets a mà, bueno, hi ha coses des de bisuteria, hi ha coses fetes de patchwork. En aquest mercat de productes artesans, on s'hi fan activitats lúdiques i hi ha diferents entitats del poble, moltes de les associacions ho aprofiten com a altaveu per donar-se a conèixer i arribar a més gent. Nosaltres som l'entitat més antiga, hem participat els 33 vegades i més que nosaltres fer negoci no en fem, ni venim a fer negoci, ens venim a donar a conèixer. Mira, per nosaltres que som una associació que protegim els animals, en concret els gats comunitaris, el gats carrer, significa que tota la població ens conegui, que coneguin la nostra feina. A part del mercat, Sant Ponç ha ofert una gran varietat d'activitats al llarg del cap de setmana que han estat inaugurades per una cercavila des de l'Ajuntament fins al recinte ferial, on pubilles, hereus, gegants i timbalers han estat ballant i repartint un ram d'herbes remeieres a tots els assistents. Agrair la Judit, ja agraït a tots els col·laboradors, per tant jo no tornaré